Gràcies per estar aquí. Avui veurem a la sessió què és el màrqueting digital i no ho farem tan teòric, sinó que ho veurem d'una forma molt pràctica. Com Wallapop ha aconseguit que en 3 anys i mig hi hagi més de 40 milions de persones que tinguin l'aplicació descarregada. Abans de començar, m'agradaria saber qui té Wallapop ara al telèfon descarregat. A veure, aixequeu-me les mans. Una majoria. Molt bé. Doncs, bueno, jo vaig entrar a Wallapop al principi. Vaig ser la cinquena persona en entrar a la companyia. I ara som 120. Estem a Barcelona. És una companyia que es va fundar a Catalunya. I mitjana d'edat, 30 anys. No tinc passador? Bueno, no passa res. Com us deia, 3 anys, 40 milions d'usuaris i un disseny que és mobile first. I comencem amb el primer concepte. Diferències entre mobile first design i responsive web design. Què signifiquen? Són dos conceptes d'avui en dia de màrqueting. Com es dissenyen les webs? Hi ha dues maneres de fer-ho. Una, començant des d'un disseny web que es pugui adaptar a totes les pantalles, web, iPads, mòbil, o també ho podem fer al contrari. Començar el disseny des de mòbil i adaptar-lo a iPad i passar-lo a desktop. A Wallapop vam començar pel mòbil. Vam apostar pel mòbil, perquè pensem que és el format que més usuaris té avui en dia. De fet, la majoria de... Avui estava llegint pel matí que, per exemple, als Estats Units es veuen de mitja unes 4 hores de televisió i es connecten o estan pendents del telèfon mòbil gairebé unes 4 hores també. O sigui, l'ús que fem dels dispositius mòbils és molt, molt gran. Llavors, a Wallapop vam pensar de començar amb un disseny i apostar només per el format mòbil. A diferència, també un altre concepte, el format mòbil pot ser a través d'un disseny responsive, que es diu, que és que s'ajusta a les pantalles, o pot ser una aplicació nativa, com és el cas de Wallapop, que te l'has de descarregar. Aquestes són les dues diferències. Què més vam apostar a Wallapop? Vam dir que només tindríem una aplicació mòbil, que a la web no li faríem cas. Aquesta va ser una altra aposta que vam fer bastant forta. I és que quan tu ets una petita empresa i tens poc pressupost, si treballes la web i treballes al mòbil, has de dividir recursos i pressupost. Llavors el que vam dir és condensem tots aquests esforços i dediquem-nos només al mòbil. I així és que la web gairebé no la fem servir. A veure si em funciona. Vale, aquest és l'equip de Wallapop. Com us deia, mitjana de 30 anys. Perfil enginyers, un 80% de la companyia són enginyers, matemàtics i la resta, pues, jo he estudiat publicitat. Com hem arribat a tenir 40 milions d'usuaris? Vam començar el 2013. Aquest és el primer esbós del que va ser l'aplicació, del que seria Wallapop. Wallapop la vam llançar l'aplicació quan encara no estava desenvolupada. No ens podíem esperar a que l'aplicació estigués perfecta per llançar-la. Aquesta és una de les altres recomanacions que jo us podria fer. Mai res serà perfecte. Aquesta és l'aplicació que vam llançar un mes després. No era perfecte, el xat no funcionava,
els copies, els textos que hi havia no eren perfectes, la usabilitat, la navegació no era perfecta, però ho vam llançar. No cal esperar que un producte sigui perfecte, que la web estigui perfecta, que el butlletí sigui perfecte per llançar-lo, perquè quan sigui perfecte és que ja anem tard. Aquesta és una altra recomanació que jo us faria. Així és com és a dia d'avui i així és com la vam llançar. Wallapop no ens vam voler esperar a que llancés l'aplicació, una aplicació semblant a la competència, sinó que vam sortir quan estava, el que es diu és un mínim producte viable. Nosaltres treballem a Wallapop amb mínim producte viable. No desenvolupem, si anem a crear una nova funcionalitat, no desenvolupem tota la funcionalitat per llançar-la, sinó el que fem és, d'aquesta funcionalitat que volem fer, quins són el mínim producte, els mínims requisits que hem de desenvolupar per testejar, per veure si funciona. Llavors, seleccionem els mínims, ho provem, que funciona, es continua desenvolupant. Que no funciona, no es desenvolupa. D'aquesta forma ens estalviem molt de temps i recursos. Una altra bona pràctica que es fa normalment a les empreses tecnològiques és això. No desenvolupar el producte perfecte si anem a treure una web que no sigui perfecta, sinó que tingui el mínim perquè pugui funcionar, la puguem testejar i una vegada testejat l'acabem d'arreglar i ho llancem. Perquè mai serà perfecta i mai la llançarem si esperem al final. O a la web té un mur, cliques, té pàgina de producte, pots pujar el teu producte fàcilment, en un minut pots tenir el producte pujat, pots escriure pel xat i et contesten. Bàsicament aquestes són les funcionalitats de Wallapop. A dia d'avui hi ha més de 100 milions de productes pujats a l'aplicació. Cada dia es connecten a l'aplicació més de 2 milions d'usuaris, són usuaris actius, i es fan 70.000 transaccions diàries. 70.000 persones estan comprant i venent al dia. Són xifres molt grans per a una aplicació que portem 3 anys només de vida. I què és el màrqueting digital? Hem vist algunes cosetes, però bàsicament són totes aquelles accions que podem fer online. Tot el que és per internet seria el màrqueting digital. El màrqueting que fem pot ser offline o online. L'online seria tot allò que existeix, tot l'ecosistema d'internet. Tenim les webs, tenim l'email marketing, tenim els anuncis, tenim la ràdio online, tot el que acaba amb online i són activitats que podem fer per augmentar les visites del nostre portal o per vendre més. Tot això seria el màrqueting digital, els canals socials. Què és el que fem a Wallapop? No fem només digital, sinó el que fem és una combinació de l'offline, del màrqueting més tradicional, amb l'online, tot lligat, que són les estratègies de 360 graus, que li diem nosaltres, que combinen tots els canals possibles, dona igual que siguin online o offline, sinó que combinats d'una forma ens ajuden a impulsar les accions. Ara veurem en la següent part de la sessió estratègies en concret que hem fet. Aquesta seria un exemple de la combinació. Agafa tot el digital, agafa tot l'offline i combina-ho. Per exemple, quan surten els spots de televisió, engeguem unes campanyes de Twitter que tenen a veure amb els spots de televisió que s'estan passant i on combinem
el que se diu multipantalla. Combinem l'acció amb la gent que està mirant la tele i la gent que està tuitejant. De fet, existeixen eines que ens permeten saber quina gent està mirant l'anunci o ha mirat l'anunci per impactar-los per online i comunicar-los, doncs, descarrega l'app, acabes de veure l'anunci, descarrega l'app, i al revés. O sigui, la combinació que es fa avui en dia és molt gran. De fet, les grans empreses que estan triomfant avui en dia estan combinant moltíssim a l'offline i a l'online. O sigui, que sigui la tele, la ràdio, la premsa, siguin formats més tradicionals, no significa que no funcionin, no significa que no s'hagin d'utilitzar, que només funcionin els online. No, funcionen tots d'una forma ben combinada. La medició és superimportant. A Wallapop no fem res que no es pugui medir. Tot està mesurat. Tot. Cada acció que fem, ens preguntem, vale, fem aquest event, com medirem si ha funcionat bé o malament? Fem aquest passe de ràdio, aquest anunci a la ràdio, com medim que funcioni? La web, qualsevol funcionalitat. No es llença res que no es pugui medir, perquè si no es medeix, no es pot veure si ha anat bé o malament i, per tant, no es pot optimitzar. A Wallapop, la norma bàsica és aquesta. I és la norma, també, d'aquelles empreses que estan treballant a dia d'avui al màrqueting. És, no fem res que no es pugui medir. Hi ha un equip d'analistes a Wallapop, que són els que s'encarreguen de la medició de les accions, de la medició de l'ús que fan els usuaris de l'aplicació, i llavors ho reporten als departaments, i aquí es veu quines són les fugues que hem tingut, on s'han quedat aturats els usuaris, com podem arreglar això perquè no torni a passar. O sigui, hi ha moltes webs de Generalitat, que segur que hi ha punts de fuga, que l'usuari entra, està fent una acció i l'abandona. I no ho sabem, quin és el punt. Si no ho sabem quin és el punt de que l'abandonen, no podrem arreglar-ho per fer que l'usuari, que el ciutadà, pugui arribar al final del procés i pugui completar l'acció per la qual està destinada aquella web. Això és una tècnica molt, molt utilitzada a les empreses digitals. Ho fan moltíssim els e-commerce, per exemple. Segur que us heu trobat que esteu... un e-commerce és una botiga online, que esteu comprant alguna cosa, ho poseu a la cistella de la compra, però al final no ho acabeu comprant, us han trucat per telèfon, sortiu i llavors us passeu el dia següent o el mateix dia veient aquell producte que heu posat a la cistella de la compra, l'esteu veient durant tot el dia per internet amb anuncis. Us passa, no? Sí. Doncs això és l'aplicació del que us estava comentant. Aquesta gent de l'e-commerce X s'ha donat compte que hi ha hagut un abandonament d'una cistella de compra i el que fa és intentar que acabis el procés. Això són tècniques una mica agressives per vendre, però es podria aplicar a qualsevol web que vosaltres tingueu. L'usuari ha abandonat aquest procés de registre, aquesta aplicació de formulari, per què l'ha abandonat? Potser hi ha hagut un tall de connexió, doncs li puc enviar un e-mail després i dir, Gemma, hem vist que t'has quedat a mig camí de completar l'acció, clic aquí i completa-la. Això ho podríem fer si medim quins són els punts, quines són les fases d'utilització que fan els usuaris de les webs. Si alguna cosa no s'entén o vaig ràpida, m'ho dieu. Què hem utilitzat a Wallapop? Estratègies i claus d'èxit. Aquí entrem en un altre concepte,
que es lo que serían las estratégias que son pagadas y las estratégicas que son orgánicas, que son gratis. El marketing, tant offline com online, digital o ràdio, televisió, hi ha dos tipus d'accions que podem fer. Les que són gratuïtes, que impliquen d'una feina de recursos humans, i les que són pagades. Començarem per les pagades. Què és el que podem fer? Tres conceptes relacionats amb màrqueting digital. Màrqueting de performance, brand marketing, màrqueting de marca i l'offline màrqueting. Què significa cada concepte? Performance marketing. Performance marketing són els anuncis que tenim, que trobeu a la web, a qualsevol web, a canals socials, llegint un contingut o fent una búsqueda a Google, que us redireccionen a una altra web. Per què es diu de performance? Perquè tenen una acció darrere i els que inverteixen en màrqueting, l'empresa que està fent el màrqueting, sap que cada clic, cada acció té un cost i que portarà els usuaris a una altra web. Vale? Quan esteu mirant Facebook, això és un exemple de Facebook, aquí quan l'anunciant que està pagant per aquest anunci pot pagar perquè els usuaris facin clic, perquè els usuaris vegin l'anunci o perquè els usuaris, quan cliquin l'anunci, facin alguna acció. També ens passa, ho veiem llegint, per exemple, a La Vanguardia, ens apareix aquest anunci de Vueling, perquè cliquis i te'n vagis a Vueling. O sigui, el màrqueting de performance es busca una resposta directa, una resposta que sigui immediata. Si volem amplificar un contingut que tinguem en la web, podem utilitzar aquest tipus de dinàmiques, d'accions, perquè cliquin els usuaris i vagin a fer l'acció. També ho trobem quan busquem alguna cosa a Google. Són aquests anuncis d'aquí. La diferència, o sigui, es veu... Aquests anuncis que us surten amb imatges a Google són pagats. Es veu molt poc, però posa anunci patrocinat a dalt. Són els que surten amb gris o també poden sortir amb aquests quadrets que no es veu massa en verd o poden sortir amb groc. No semblen anuncis, però sí que són anuncis. O sigui, les empreses paguen per posicionar el seu contingut a les primeres parts dels resultats de recerca. Després hi ha eines com aquestes que serveixen per medir quina és la performance, quina és la conversió que han tingut aquests anuncis a la web. És a dir, a mi m'interessa, per exemple, si soc el primer anunci, que quan cliquin les persones vagin a la web i comprin. Jo amb aquestes eines podré veure si els que han clicat han anat a la web i han acabat comprant. I em sortirà quin és el cost que m'ha comportat la compra, la conversió. Això aplicat a qualsevol altra web que no sigui de ventes seria completar un registre, inscripció en formulari... Això es pot traquejar, seguir. Un usuari que clica a un banner, que són aquests que estem veient, que va a la web de la Generalitat i que acabi completant el registre. Brand marketing. Brand marketing es pot fer també amb influencers i youtubers, vale? Que és, abans es feia amb personalitats conegudes, ara es fa amb personalitats conegudes però per internet. No? Solen ser doncs, gent molt jove que té canals amb molts seguidors. Pot ser a YouTube o pot ser a Twitter, pot ser a Facebook. Aquesta gent ens serveix per amplificar el contingut,
perquè ens facin de prescriptors. Què és el que fem a Wallapop? Doncs cada cop que llancem una acció, una funcionalitat, el que fem és contactar amb aquesta gent i llavors li diem s'ha de llançar aquest contingut el dia tal a tal hora. I aquell dia tothom, tots els amplificadors, els influencers que hem contractat, estan parlant d'aquest tema. Llavors d'aquesta forma et dona la sensació com que és tendència. Això, quan passa, generalment és perquè està pagat, és una acció que s'ha pagat. Es fa el mateix que amb els periodistes, que se'ls envia la nota de premsa i a la tarda s'envia el contingut, o sigui, apareix als diaris, o l'endemà, doncs es fa el mateix, l'acció és la mateixa, però sense ser periodistes. Poden ser, depèn el que vulguem, depèn de l'objectiu que tinguem, podem seleccionar influencers de tot tipus. Hi ha influencers que parlen de qualsevol tendència política que a nosaltres ens interessi, qualsevol departament que a nosaltres ens interessi potenciar, accions, o sigui, no cal que siguin personalitats públiques. Si els usuaris avui en dia no fan tant cas als prescriptors habituals, sinó que fan més cas potser a una persona que no té un càrrec públic però que té 1 milió de seguidors. El reconeixement que tenim, no?, cap a aquest tipus de perfils és molt alt avui en dia, llavors aprofitem-los perquè em puguin amplificar qualsevol acció que vulguem fer. També utilitzem moltíssim el màrqueting de continguts. És el màrqueting que es fa, que semblen articles, però en veritat són articles pagats. Semblen reportatges de notícies, però en veritat són articles que s'han pagat darrere. Tenen l'aparença com si fos un article, un post en blog, però en veritat s'ha pagat. Això també ho fem moltíssim, per incloure el nostre contingut en els mitjans, en els blogs, que a nosaltres ens pugui interessar. Offline marketing. Aquí tenim televisió, que fem moltíssim. Segur que totes hem vist algun anunci de Wallapop per la televisió. En solem fer un cop cada 3 mesos. El que fem amb això és molta rotació de creativitats. I aquesta és també una recomanació que jo us faig. Sí, heu d'impactar sempre amb el mateix missatge, apunta't aquí, apunta't aquí, apunta't aquí. La gent, quan ja ho ha llegit 2 vegades, apunta't aquí, ja no ho llegeix més. En canvi, el que fem nosaltres és el nostre missatge és sempre descarrega't Wallapop. Tot el dia estem dient això. Però un dia ho diem d'una forma, amb una imatge, un altre dia ho diem d'una altra forma, amb una altra imatge, un altre dia el mateix, però amb un vídeo. Llavors el que fem és molta rotació de creativitats i de textos. Si estem tot el dia dient el mateix, la gent ho veurà 2 cops, 3, i és que si no ho ha fet l'acció que dieu, ja no ho farà més. Això a nivell de Twitter, per exemple, són tècniques que funcionen moltíssim. Vine a la sessió web de tal. El dia següent, vine a la sessió web de tal. Tercer dia, vine a la sessió, ja ho has vist. Busca una altra forma d'impactar els usuaris, posa-lis una imatge diferent. És per això que nosaltres canviem tan sovint d'imatges i de creativitats i d'anuncis a la tele. És perquè tenim medit, quan llancem una comunicació, la curva d'eficiència, la reacció que tenen els usuaris és molt alta. Conforme van veient el mateix contingut, va baixant la curva d'eficiència. És el que deu passar quan s'envien enllaços per inscripcions. El primer dia va molt bé i baixa.
Nosaltres tenim a dir quan baixa i abans de que baixi canviem de creativitat i torna a pujar. Llavors la curva es manté així, no ho fa així. Perquè és que si no canvies el contingut a la imatge, continua baixant i estàs gastant el temps d'una persona en comunicar una cosa que ningú li està fent cas. Per moltes vegades que ho diguis, perquè ja ho has dit de la mateixa manera i ja la gent no llegeix. Si és el tuit aquest, ja no fa cas, ja l'he llegit. Però en canvi el mateix tuit amb una altra imatge o amb un vídeo o amb un canvi d'ordre de paraules o amb unes altres paraules pot tornar a tenir molt més efecte. Això ho fem nosaltres moltíssim. Ens passem tot el dia dient descarrega-t'ho a la pop. I no ho sembla. No ho sembla. També utilitzem imatges molt impactants. Molt impactants. No tenim por a ensenyar, a ser atrevits. ¿Vale? En el cas vostre, doncs, igual no seria la forma, però intentem ser autèntics, parlar d'una forma directa. Aquesta és una campanya que vam fer a Madrid, que aquí no s'ha vist, es va fer a Madrid, a Bilbao. Intentem ser directes, parlar amb el llenguatge que es parla al carrer, no utilitzar jergues que no s'utilitzen, ser transgressors, una mica adaptar-se al... Jo entenc que igual el vostre tipus de llenguatge pugui ser més oficial, institucional, però al final, si voleu arribar a les persones, als ciutadans, s'ha de parlar també de la forma que tots parlem. Nosaltres ho intentem fer. Aquestes són algunes imatges. La reacció que hi ha sempre quan llancem una campanya, hi ha moltíssima reacció a les xarxes socials. Sempre que es llança alguna cosa, ja pensem quina és la forma que els usuaris podran també parlar-ne a les xarxes socials. És el que us deia al principi. Llancem una campanya de tele, una campanya de mupis als autobusos, i ja la llancem pensant en les frases que després tuitejaran o que comentaran. És el que us deia de l'estratègia 360. Mirem totes les parts, tots els canals. Imatges amb colors molt vius. Postures bastant atrevides. Desenfadats, riallers, amb jerga del carrer, de totes les edats. No? Tenim una altra recomanació és, a l'hora de fer la publicitat, no cal posar sempre gent jove. Es pot posar gent de totes les edats i funciona igual. Nosaltres, els spots que tenim, no surt només gent jove, surt tots aquells que són propensos a utilitzar l'aplicació. Hem posat de totes les edats, fins a 75 anys, una dona vam posar. I en resum, sigues autèntic i sigues tu mateix. Aquest és el lema que nosaltres sempre intentem promoure quan fem la publicitat i el màrqueting, qualsevol campanya. Això és un exemple més de la repercussió del 360 que us deia, aquest noi preguntava, ¿os puedo preguntar una cosa? El de Wallapop deia, sí, adelante. ¿Cuándo vais a quitar el anuncio este de mierda? O sigui, ja està molt cansat, que estoy hasta pip, que cada vez que lo oigo, la música, voy a romper la tele. Aquí podria contestar, de moltes formes es podria contestar. Què és el que li diu al nostre community manager? Sentimos las molestias por lo ocurrido o por lo del anuncio, por si acaso pasara algo con tu tele, enllaça una tele nova. Es parteix, sois unos grandes. Aquí es podria haver acabat la conversa aquí, sentimos mucho los inconvenientes, tal, s'acaba aquí. No, el que hem fet és donar-li una volta més, aprofitar
aquest tuit i agafar-lo i donar-li la volta d'una cosa que és negativa, positiva. I aquestes són una altra de les estratègies que funcionen també molt bé a xarxes socials. O sigui, qualsevol comentari negatiu es pot transformar en positiu si es coneix la forma de fer-ho, si tens darrere una persona que té la suficientment rapidesa i vocabulari i coneixement del medi per poder donar la volta i fer d'una cosa negativa alguna cosa positiu. La medició, com us deia, superimportant, ja ho hem parlat abans, no es llença res que no es pugui medir. Tràfic orgànic, que és el tràfic que es fa de forma gratuïta. Veurem aquests conceptes. Són conceptes que estan en anglès, tenen alguns la traducció al català, jo us la vaig dient, però s'utilitza bastant en el sector digital a l'anglès. La landing. La landing és la porta d'entrada d'una web o, en aquest cas, de descàrrega de l'aplicació. Aquí està, no la tinc. Per exemple, quan veieu un anunci a Wallapop o escolteu un anunci per la ràdio o per la tele, el que feu és anar a les App Stores, a Google Play o a iTunes per descarregar l'aplicació. Aquestes landings han d'estar molt ben treballades. Serien les pàgines d'entrada també quan feu alguna comunicació, que s'envia un email des de GenCat o algun tuit i envieu a una web. Aquesta web que envieu ha de ser perfecta, perquè és la primera barrera d'entrada dels usuaris. Si la web no està ben treballada, no té bona imatge, no té uns bons textos, la gent el que farà és marxar. On no li ofereixes la informació que li deies en el tuit. És el que es diu en anglès bounce rate, que és tassa de rebot. Si jo clico a l'enllaç, veig un tuit, m'interessa el contingut del tuit, el tuit m'ha agradat, clico, vaig a la web i m'estan enviant una web on no està el contingut que jo he vist. El que faig automàticament és tancar. Ja tenim un rebot. Algú que anava a entrar però que torna a sortir. El segon. Aquest és un dels grans problemes també, i això els e-commerce o aplicacions com Wallapop ho treballem moltíssim. La primera experiència, la primera pàgina d'entrada dels usuaris ha de ser perfecta, perquè si no, obren i tanquen. I estem perdent una oportunitat d'una persona que estava interessada en el nostre contingut, però que com no li hem ofert a una primera en portada o no està en un text correcte, amb la informació d'una forma fàcil, tanca i se'n va. Nosaltres fem proves, inclús, d'aquestes pàgines d'entrada. Posem una fotografia o una altra, quines captures posem de pantalla o unes altres. Això són tècniques que es fan avui en dia moltíssim en l'entorn digital. És, a un usuari li mostro una pàgina d'entrada i a un usuari li mostro una altra pàgina d'entrada. El contingut és el mateix, però jo vull veure quina és la pàgina d'entrada que fa que els usuaris es registrin o s'apuntin o completin el formulari. Llavors, amb això, veig quina funciona millor i tanco una i deixo l'altra funcionant. Això són els test A-B. Un dels errors de fer els test A-B és optimitzar moltes coses a la vegada. Les proves aquestes de web s'han de fer primer una cosa, provo de canviar aquesta imatge a veure si funciona. Que funciona, canvio després un text. Si optimitzem moltes coses a la vegada, canviem, no podrem veure que funciona. Llavors es tracta cada cop de canviar una cosa diferent. Per exemple, vull que es registrin o que s'apuntin a aquest formulari. Què tal si provo aquesta imatge? Amb uns usuaris els provo aquesta imatge i als altres usuaris els provo l'altra. I el mateix text, però diferent imatge,
us pot portar fins a un 20% més de registres. Amb el contingut que ve després, que és el mateix, però posant una imatge o una altra diferent. Nosaltres arribem moltíssim al detall, inclús medim quines són les imatges que han d'anar a l'interior. O sigui, el detall és moltíssim, perquè podem incrementar fins a un 20% o més la conversió. Estem fent tots els esforços per crear un contingut, en el vostre cas seria doncs, un event o un formulari, o ens interessa que puguin llegir qualsevol normativa. Hi ha hagut un esforç d'un equip treballant durant moltes hores, setmanes, per fer un contingut. Es penja a la web i ja tothom s'oblida. No, s'ha de treballar com enviem els usuaris i mirar si els enviem d'aquesta forma, ho fan servir? Sí, no. Doncs de quina forma podem anar canviant perquè el nostre contingut, en el qual hem dedicat molt de temps, es registrin, funcioni. No es tracta només de pujar el contingut i ja està, sinó de veure de quina forma podem anar optimitzant que li facin cas. Nosaltres fem moltíssimes proves, de fet hi ha una persona en exclusiva dedicada a fer això, anar provant quines imatges ens poden funcionar millor. L'última optimització, 17% de conversió. Han entrat un 17 persones més, ens han descarregat un 17% més d'usuaris l'aplicació gràcies a optimitzar això. Una altra part important és, una vegada s'han descarregat o una vegada han entrat a la web, és quin és el procés d'onboarding o el que seria d'arribada o de registre, què és el que volem que facin. A Wallapop aquest procés és molt senzill. Tu et descarregues l'aplicació, cliques al registre, arribes a aquesta pàgina, cliques un botó i entres. Amb 30 segons, 15 segons, no menys, 10 segons, et registres. Aprofitem eines de tercers que ens proporcionen una verificació d'identitat, en el cas de Google, podria aquí posar LinkedIn, si m'interessa la seva professió, o en quina empresa està treballant, i amb un clic entro. Aquí he posat un exemple que segurament tots heu viscut. Quin és el procés d'onboarding de la sessió que estem tots avui? Aquí. Jo veig aquest tuit, ostres, m'interessa, clico, vale, arribo aquí, on tinc el botó per apuntar-me? A veure, em llegeixo tot. Amb tots els respectes, Jordi, ja ho hem parlat, això. Però volia posar aquest exemple perquè tots els que estem aquí l'hem viscut. On clico el botó? On tinc el botó per apuntar-me? Vale, bueno, primer em vaig a llegir, tal... Ah, mira, aquí diu formulari web. Vale. Sí, mireu la diferència. Botó, call to action. Els botons són superimportants. Botons ben visibles, ben a dalt, perquè la gent cliqui on volem que vagi. Fem-ho fàcil, no li amaguem dintre del text. Fem-ho fàcil, un bon botó aquí, un bon botó aquí, o al final, un bon botó. Trobo l'enllaç. Vale, trobo l'enllaç. Vull apuntar a la sessió. Ostres, la connexió no és privada. La connexió no és privada. Si hi ha un problema de seguretat, aquí és possible que los piratas informáticos estén intentando robar tu información. Ostres, pues és una web de la Generalitat. Això és segur o no és segur? Què faig? Aquí hi ha un botó, no sé si us ha passat, quants d'aquests us ha passat, ja havíeu entrat. Sí, a molts us ha passat. Volver per no sé què posa, llavors quan cliques aquí et tornes a l'anterior. Vale? Em vull apuntar, m'interessa anar realment. Bueno, va, ho torno a intentar. Emplenar formulari. Vale. Algú que té una mica de coneixements bàsics
sap que aquí, opciones avanzadas, cuando clicas, vale, te explica varias cosas, vale, sense llegir molt, ho clicas aquí, acceder, y accedeixes. Ho he aconseguit. Vale? Vale, ho he aconseguit. Em vull apuntar a la sessió de la Gemma. Ostres, quantes coses haig d'omplir, saps? Jo... Bueno, començo. Vale, sexe... Quan arribo a la part aquesta, que no es llegeix bé, si la meva localitat és que em surt Grècia, que em puc apuntar... Si un ciutadà grec té l'opció per apuntar-se a la sessió d'aquí. Què més? Vale, on treballo? Del gobierno vasco. Sí, això és un problema que passa no només aquí, sinó en molts formularis de l'administració pública. Estem posant massa dades a l'usuari, es carrega tot el fitxer i bueno, ja t'apanyaràs a trobar. Aquí, per exemple, demanava la professió. Jo estudia publicitat, la meva professió no hi era. Vaig estar buscant i buscant. Això és el que us deia al principi. D'aquí. Un, dos, tres. Dos segons, tres. Aquí. Un, dos, tres, quatre, cinc. O sigui, no cal posar més informació de la que volem per l'usuari. És el que us deia al principi. O sigui, hi ha un esforç d'un equip molt gran per preparar totes les sessions o un contingut. Qualsevol normativa es dedica moltíssimes hores i hi ha molta gent treballant, es penja a la web i tots ens quedem així. No, s'ha de treballar moltíssim com fer arribar als usuaris fins al que volem. Realment és que s'apuntin, que facin el que llegeixin una normativa, s'apuntin a un curs, completin aquest formulari, aquest requeriment. I tots els que esteu aquí sabeu quin és l'objectiu que teniu quan els usuaris entren a la web. Llavors, fem-li fàcil. Demanem-li el que es necessita realment. Aquí jo em vaig passar com 10 minuts i mira que vaig ràpida fent les coses, sobretot en digital, però aquí els asteriscs no estan posats, vaig fer la prova. Normalment quan poses asteriscs és que és una informació que requereix sí o sí per passar al pas següent. Em vaig deixar coses sense omplir que no portaven asteriscs, com tipus de via, aquí... I és que no em deixava registrar. I jo i estava preocupada, dic, no sé quanta gent podrà venir a la sessió. En resum, fes-ho fàcil, fem-ho fàcil. O sigui, ens estem moltes hores, molt de temps preparant un contingut que es penja a la web, es publica on sigui i no ens preocupem de tot el procés que acompanya perquè aquest contingut sigui llegit, perquè l'usuari, el ciutadà s'apunti, perquè el ciutadà s'assabenti de la nova normativa. O sigui, hi ha un procés que el tenim abandonat i que s'hauria de treballar moltíssim. Que les empreses digitals de nova innovació, com és el cas de Wallapop i moltíssimes més, té la mateixa importància tot aquest procés, com hem vist abans, que al final... Té la mateixa importància l'experiència dels usuaris des de que veuen algun contingut de Wallapop fins que se la descarreguen i l'utilitzen que la utilització en si de l'aplicació. Llavors, també es pot implementar en el vostre cas. Fem-ho fàcil pels ciutadans, fàcil, senzill, que sigui simple, no demanar més informació de la que es necessita, realment plantegem-nos els formularis. Necessitem saber la professió, la necessitem o no? Necessitem, avui en dia que existeixen moltíssimes professions noves. No he buscat aquí programació, però segur que no hi és el formulari.
necessitem saber la professió i si la necessitem saber, doncs actualitzem-la amb les noves formacions que hi ha avui en dia. Necessitem saber realment de quina empresa està treballant o de quin lloc ve o simplement amb els... Podríem aquí posar el botó de LinkedIn o, no dic Facebook, però igual Google, que ja tens l'email i amb un botó ja estic registrada i tinc el nom, el cognom, la ciutat on viu, l'email. Ho podríem fer? Fem-ho fàcil? Val? I per acabar, uns conceptes més, anirem ràpid. El que són els plugins, que es diu els botons de compartir. Els botons de compartir s'han de posar en els punts on l'usuari vol que es comparteixi el contingut. No es poden posar tot arreu, no s'han de posar tot arreu, sinó que s'han de posar els botons on es necessiten. En el cas de Wallapop vam pensar, on es necessiten els botons? Doncs quan puges un producte a Wallapop, després de pujar el producte, et surt aquesta pantalla que diu producto subido, molt bé, i diu ahora compártelo con tus amigos y aumenta las posibilidades de venderlo. Qui no ho va compartir si augmentes les possibilitats de vendre-ho? Moltíssima gent. Això és perquè posem els botons en el punt que l'usuari ho necessita. El registre fàcil i ràpid, afiliació interna, això és que l'usuari pugui compartir el contingut. No només m'he apuntat a aquesta sessió o que pugui amplificar algun contingut vostre, sinó que perquè ho pugui passar als seus amics. Una altra cosa important és no només es pot compartir a Facebook i a Twitter, sinó que també es pot compartir per Messenger, que és la missatgeria que té Facebook, o per WhatsApp, o per altres canals que l'usuari cregui. Si obrim el ventall de possibilitats perquè l'usuari pugui compartir la informació. Després, la informació ha d'estar ordenada en funció de l'usuari que pugui arribar d'una forma fàcil. En el mòbil el que fem és posar la informació bàsica a les parts baixes del mòbil, perquè si les poso a l'alta haig de fer més esforç. I això també es fa a la web. Hi ha uns punts calents a la web que és on hem de posar la informació que a nosaltres ens resulti, que volem que la gent l'utilitzi i la llegeixi, igual al mòbil. Nosaltres hem posat el WhatsApp aquí més a baix perquè ens interessa que el WhatsApp sigui el botó més utilitzat. Si volguéssim que Facebook fos el botó més utilitzat, ens estaríem equivocant, hauríem de posar-lo a baix perquè arribin de forma més fàcil als usuaris. Això es diu experiència d'usuari o usabilitat. Hi ha molta gent que s'està dedicant a com fer les webs, les aplicacions, més usables per l'usuari, més fàcils. Que si a mi m'interessa que ho comparteixin per WhatsApp, doncs li poso més fàcil, no li poso a l'altra banda. Això són pràctiques que es podrien aplicar en els registres dels formularis. I el contingut. Nosaltres treballem el contingut només dintre de l'app, no el treballem a les xarxes socials. Això és perquè tenim un equip petit i perquè no podem dedicar moltes hores a treballar a les xarxes socials, perquè els nostres resultats depenen de l'activitat online. Avui en dia a les xarxes socials un contingut que es publiqui d'una pàgina costa molt de viralitzar. Fa uns anys les pàgines podien publicar continguts i eren visibles per tothom. Ara els algoritmes, la forma en què Facebook ens ensenya unes coses o unes altres, s'ordenen per diversos factors. Els factors són que tu interaccionis amb el contingut, que el puguis compartir, que l'hagis clicat. És per això que a Facebook, per exemple, no us surten tots els vostres amics que teniu, us surten només uns quants. Aquests quants que us surten són els que més heu interaccionat.
Llavors, amb el mateix passa amb les pàgines a Facebook. Si teniu una web, una pàgina a Facebook, que és del que sigui, de la vostra àrea, si la gent no interacciona amb el contingut, cada vegada es mostrarà menys. Llavors, s'ha de fer que s'interaccioni amb el contingut perquè sigui cada vegada més visible. Igual que no pondera de la mateixa manera un like que un comentari que un compartir. Un compartir té més punts que un comentari i un comentari té més punts que un like. Per tant, busqueu el compartir i busqueu el comentari i no busqueu tant els likes del contingut. Això és una mostra. Per exemple, cada 30 segons hi ha una persona tuitejant alguna cosa sobre Wallapop i això és perquè li hem posat els plugins, els botons socials, en els punts on la gent els necessita. Utilitzem també plataformes que ens generin viralitat. Hi ha moltíssimes plataformes que són gratuïtes, que podem col·locar el nostre contingut allà. Això és una plataforma, si teniu fills, els que tingueu fills segurament d'aquestes edats, ho estaran utilitzant. Dubmash és com un karaoke, on la gent es grava cantant una cançó. El que vam fer aquí és posar la cançó de Wallapop dintre i teníem moltíssims vídeos de gent cantant la cançó de Wallapop de forma gratuïta, aprofitant la viralitat d'altres plataformes gratuïtes. I per últim, el CLM. El CLM, en anglès, és Customer Lifecycle Management, i aquí en català serien els missatges que li envies a l'usuari. Quins missatges enviem a l'usuari? Això és el cicle de vida d'un usuari. S'instal·la l'app, després es registra, fa la primera activitat i després pot ser que no l'obri o que torni a l'app o que l'utilitzi habitualment. És el que us comentava al principi, de registrar tots aquells moviments que fan els usuaris dintre dels ciutadans, dintre de la web. Quan entren, on es perden? Quins són els punts de fuga perquè marxin? Quin tipus d'usuaris teniu? Nosaltres a Wallapop els tenim, estem tots classificats en aquests 6. Gent que només explora, que entra i explora quin producte hi ha. Tenim els nous, els que acaben d'entrar, són els recent vinguts a Wallapop. Tenim els usuaris actius, els que utilitzen la plataforma. Tenim els superfans, els loyal, que són els autèntics fans de Wallapop. Tenim els lapsings, aquests que poden haver estat loyal o actius, però que han passat a ser inactius, potser perquè s'han oblidat, tenen massa feina, ja no entren a Wallapop, i tenim els inactius. Llavors nosaltres tenim classificats tots els usuaris i el que fem és enviar-los un missatge diferent a cada usuari. Això ja és un nivell una mica més avançat, però perquè veieu què es pot fer a nivell de màrqueting digital. Sabem quants dies els usuaris triguen a registrar-se quan es descarreguen l'aplicació. Llavors el que fem és, si després de X dies no se l'han descarregat, llavors s'impacta l'usuari amb un missatge. Aquí, per exemple, és com compartir un usuari que és explorador, que s'acaba de baixar l'app i està explorant, ha registrat. Nosaltres tenim comptabilitzat els dies i sabem quan cau aquesta conversió que l'usuari no es registra, i el que fem és, en aquest dia, li enviem un missatge i es torna i es registra. O sigui, no impactar els usuaris abans d'hora, impactar-los en el moment que es necessita. Enviar-los diferents missatges, que és el que dèiem, canvi de creativitats, de textos, de rotació, i també impactar-lo en el moment oportú. Sobretot, per exemple, a Twitter, un exemple clar. A quina hora estan connectats els nostres usuaris, els ciutadans? A quina hora estan
connectats. Té sentit enviar tuits a les 12 del migdia? Té sentit enviar-los a les 2 de la tarda? A quina hora té sentit enviar-los perquè la meva conversió sigui més alta? No totes les hores són iguals. Per tant, entengueu quin és el vostre públic, els vostres seguidors, la gent que us visita la web, els ciutadans que entren a les webs de la Generalitat, què és el que estan buscant, oferiu-los el contingut que necessiten i feu-li fàcil. Els textos, és un exemple de Wallapop, sempre són bastant potents, no et deixen indiferent. Això el que fa és que reaccionis davant d'un text. Són menys de 100 caràcters. La gent reacciona perquè és directa. I amb tot això espero que us hagi agradat, que ho heu après molt i si hi ha dubtes... Declarava amb la Núria, el Sergi i jo mateix fans de la Gemma. I encara que ens hagi esquilat una miqueta, doncs va molt bé. Va molt bé. Aquí el centre d'estudis hi té una bona part de responsabilitat en el formulari, però nosaltres, com a responsables de GenCat, tota la part de tramitació ens anàvem creuant tuits aquí i ens anàvem animant a seguir els canvis que ens proposaves. Moltíssimes gràcies perquè ha sigut un plaer i un nivell d'aprofundiment i de claredat realment impecables. Fem una mica de debat, que segur que sortiran idees molt interessants. Va, qui s'anima? Digueu el lloc d'on veniu i qui sou. Va, preguntes. Molt bé, Jordi, digues on... Aquí. Sí, soc, com has dit, el Jordi, vinc del Departament d'Empresa. Tinc una pregunta, puc fer una pregunta però no és sobre màrqueting, és sobre el model de negoci. És així general. Quina relació teniu amb l'administració? Perquè, vist des de fora, esteu donant cobertura o heu organitzat un mercat negre sense IVA i factures i quina relació teniu així amb l'administració? O si no hi ha cap relació especial? Gràcies. Tinc el... Ah, el tens aquí. Sí. Bueno, el que és la compra i venda de productes de segona mà fa moltíssims anys que s'està donant, no? El mercat dels encants fa anys que el tenim, el Rastro a Madrid, Portobello Road a Londres, o sigui, el mercat de la segona mà no és res nou. Quan parlem de contribucions, impostos, Wallapop, o sigui, per llei, el que diu la llei és que estem obligats a declarar quan hi ha un increment patrimonial. Què significa això? Quan estem guanyant diners. És a dir, aplicat a Wallapop, quan tu has comprat un producte i l'estàs venent més car del preu al que tu l'has comprat en un primer moment. A Wallapop això no passa. El que fem és vendre per sota del preu. Són productes de segona mà. Per tant, no hi hauria obligació a declarar en aquest cas concret. Jo per afegir-hi, aviam, Wallapop, com altres empreses de comerç online, el que fan és desintermediar el negoci d'una altra manera. Estàs venent i estàs aprofitant a productes o serveis que d'altra manera no tenien sortida. Al contrari, el que fan és dinamitzar el mercat i trencar segurament les regles del joc clàssiques de l'oferta i la demanda. Per tant, i probablement les formes com es conformaven abans els preus. No? I entrem en una lògica que és interessantíssima i recordo que quan vam parlar d'economia col·laborativa, que tampoc no era pròpiament el cas, però hi havia un company d'Airbnb, algú del públic va anunciar que hi havia una comissió del Departament de Vicepresidència que està treballant el tema i estan avançant moltíssim i em sembla que amb una perspectiva de mires bastant oberta. Més preguntes? Un moment. Hola, soc l'Anna de la Delegació de Govern a Barcelona. Et volia preguntar amb quina eina feu seguiment d'usuaris únics entre diferents dispositius.
Amb quina eina fem seguir? Per saber que la persona que s'ha descarregat o que encara no s'ha descarregat l'aplicació en el mòbil és la mateixa que està veient un anunci a la web o que ha vist a la televisió un anunci. Nosaltres utilitzem eines que són exclusives per aplicacions mòbils, com seria AdFlyer o Adjust. Normalment són eines que venen de fora, però amb Google Analytics es pot veure també. Hola, em dic Rafa, de la Diputació de Barcelona. Una pregunta sobre el model de negoci a nivell d'ingressos. La publicitat ja no és el hit parade de l'activitat econòmica vostra, d'aquest model d'empresa. A partir d'aquí, d'on venen els vostres ingressos? On és el focus on teniu que anar a parar? Gràcies. Wallapop es sustenta o es sustentava fins ara de grans fons d'inversió. Són models diferents, no? Els que estem acostumats a veure aquí són models de negoci diferents, però si mirem als Estats Units tenim empreses que tothom coneix que són líders fent aquest tipus de... o implementant aquests tipus de models de negoci, com seria Facebook, per exemple. Facebook va estar més de 12 anys sense monetitzar. Twitter igual. Llavors, el que fem nosaltres, fa poc hem implementat una funcionalitat premium que és que permet als usuaris poder destacar el seu anunci. Llavors, per un mòdic preu de 0,99 pots fer més visible el teu anunci. Està destinat sobretot a usuaris que necessitin vendre amb urgència el seu producte. Si jo tinc una taula, una cadira, una televisió i estic fent una mudança i m'interessa vendre-la ja perquè me n'haig d'anar de casa, el que puc fer és comprar aquest servei per Wallapop que m'augmentarà la visibilitat dels meus productes. Aquest servei val 0,99 i està disponible avui en dia per tothom que vulgui. Sí, dintre del que, per lo que he entès, no? Aneu a parar un fons d'inversió, no sé si a través d'un business angel o el que sigui, no? I vosaltres a aquest fons d'inversió li proposeu els futurs ingressos. I un seria fer un premium en qualsevol producte per tindre pues, bueno, una visibilitat major a la xarxa. És això, sí, no? Sí, com funciona Wallapop o empreses tipus Wallapop és que durant els primers anys de vida es sustenten de fons de capital risc, que es diuen. Són empreses, fons, que aporten una inversió en una empresa per treure un rendiment a mig llarg termini, a mig llarg plaç. No busquen el rendiment a curt plaç. Inversors més tradicionals diuen, val, jo et deixo aquests diners, però quants diners em donaràs? Grans fons internacionals, això no t'ho demanen al principi. Confien en la idea, saben que es poden fer diners amb la idea i diuen, jo et deixo aquests diners, ja m'ho tornaràs, ja trauré beneficis a llarg plaç. Llavors el que es fa en empreses com Wallapop o seria Facebook, Twitter, WhatsApp, ens centrem sobretot en una fase inicial en la captació d'usuaris, grans volums d'usuaris, per després posar qualsevol petita funcionalitat amb un preu mòdic 0,99, però quan tens 40 milions d'usuaris, l'impacte i la facturació ja es comença a notar. És aquest el model de negoci. No, no, gràcies i felicitats, perquè competir amb Movistar a Europa és difícil. Gràcies. Sí, hola, moltes gràcies, molt interessant la teva exposició i molt clara. Una pregunta, on trobeu o com trobeu l'equilibri quan vas a buscar o entres en una web i vols una informació i et comencen a sortir anuncis que tu no vols en aquell moment? Quan trobeu l'equilibri? Perquè al final a vegades l'usuari s'empipa amb aquelles empreses que una mica invadeixen fins i tot la teva tasca quan estàs fent una feina, no? Nosaltres intentem fer una publicitat que no sigui agressiva i que no tingui una mala experiència per l'usuari.
No sé si heu vist algun banner de Wallapop enmig d'una lectura, però no és el cas, no passa això. Si volem que l'usuari tingui una bona experiència en Wallapop, que és el que comentaves, des de l'inici fins al fi. Per tant, si volem una bona experiència, no li posarem un banner nostre quan està llegint un article a La Vanguardia. No li posarem. I això és una de les conseqüències també de treballar el màrqueting dintre de Wallapop. Wallapop no subcontrata, no externalitza el màrqueting a terceres empreses, sinó que ho fem tot entre nosaltres. Això fa que tot això es cuidi moltíssim. Tenim una cultura d'empresa que més val fitxar a cracs que buscar cracs fora. Si veiem algú que és molt bo, l'incloem dintre de l'empresa. També una forma de treballar molt transversal. Els equips estan organitzats en perfils de tot tipus. No només treballen els que fan el màrqueting sols, els que fan els tècnics sols, els que porten les comptes sols, sinó que tenim equips que són transversals, que dintre d'un equip i treballem per projectes, doncs el projecte de promoció de la nova funcionalitat, hi ha una persona de finances, hi ha un tècnic, hi ha un creatiu, hi ha una persona de relacions públiques, llavors entre tots cuidem moltíssim que tot sigui perfecte i que no hi hagi una mala experiència. Sí, hola, bon dia. Soc Ignasi Genovès, el director general de difusió. Bé, primer de tot, felicitat per l'exposició. Ha estat realment molt interessant. El vostre és un cas realment d'èxit, no? I per tant, des d'aquí, bueno, moltes felicitats. Compartir amb tu també que nosaltres, en tant que Generalitat, no només venem formularis, sinó que també venem altres tipus de serveis i, per tant, bastantes de les tècniques que has plantejat, doncs, que ens has ensenyat, doncs, ja les apliquem. Pensa que la Generalitat estem venent des d'inscripcions preescolars fins a serveis molt directament adreçats a la ciutadania, com el 012 o el 061, últimament, per tal de treure pressió en els serveis d'urgències, o fins i tot, doncs, venem, fixa't tu, venem loteria, no? En aquest sentit, estem traient aquesta imatge que tu deies, potser, doncs, que tenim encarcarada, bueno, depèn, però mirem de treure-hi el màxim suc possible d'un llenguatge molt més proper i molt més amigable, no? De fet, amb la grossa de Cap d'Any i la grossa de Sant Jordi, que sortirà ara al mes d'abril, doncs, bueno, anem en aquesta direcció, o bé amb la venda del comerç de proximitat, que també traurem aviat. Per tant, escolta'm, estem molt alineats amb aquest missatge que ens has donat, no? I després, una pregunta. A veure, en tant que empresa que ha nascut a Barcelona i que per tant és una empresa catalana, no sé si us heu plantejat fer una versió en català de l'app. És a dir, jo m'imagino, perquè d'aquests 40 milions de descàrregues, no sé, bueno, tu deus saber quina distribució territorial hi ha, no sé si és Espanya, si és el món, si és Europa, si és Sud-amèrica, en fi, ja m'ho diràs. Però sí que jo m'imagino una empresa danesa fent un projecte com el vostre, que és un projecte d'èxit, doncs jo m'imagino l'empresa danesa fent l'app en anglès, però també una versió en danès, no? Encara que són 5 milions i pico d'habitants. Per tant, la pregunta era aquesta. És a dir, us heu plantejat en algun moment fer aquesta traducció, aquesta opció? Gràcies. Val. Nosaltres al principi del llançament de Wallapop teníem versió en català, però després l'aplicació va anar creixent moltíssim i no teníem els suficients treballadors o recursos per poder continuar actualitzant l'aplicació en català. Sí que és una prioritat nostra i és un objectiu que tenim a mig termini. O sigui, sí que està contemplat i sí que ho volem fer com a empresa catalana i empresa que ha nascut aquí. Està preguntant als 40 milions d'usuaris d'on venen. Bàsicament és Comunitat de Madrid, Catalunya, País Basc i Andalusia. Està bastant distribuït, però
els que estem utilitzant més Wallapop són els, som els catalans. Sí, sóc el Gabriel del Centre d'Estudis. Res, una reflexió, agrair-te i felicitar-te molt per l'exposició. Agrair-te haver utilitzat el centre com a conillet d'Índia, estic encantat, perquè ens posa en evidència allò que doncs, tenim tots presents en el nostre dia a dia. De fet, el vídeo que queda enregistrat serà visionat obligatori a una sèrie de persones del centre, ho tinc claríssim. I el que intentarem aniré a economia ara corrent a veure si m'amplien el capítol 1, que és el de nòmines per poder-te fitxar. Estaria encantat. Gràcies, només això. Gràcies. Jo t'anava a dir que quan pleguis de Wallapop, abans d'anar al centre d'estudis jurídics, vinguis a la DGAC. Va, més pregunta. El de cultura, no voleu preguntar res, Quico? Aprofiteu, va. Hola, bon dia. Soc Natàlia, del Departament d'Empresa, i llavors jo volia fer-te una consulta per a veure com ens pots ajudar doncs, que reflectim a les nostres webs tot aquest marc jurídic ampli que tenim a totes les administracions i que sempre sembla com un deure no, d'informació a aquest usuari. O sigui, quan parlem de fer-m'ho fàcil, crec que una gran diferència que tenim diguem-ne, amb empreses, amb startups que treballeu, és aquest, no? És aquest deure a la informació jurídica. No? I que, per tant, doncs sembla que tots aquests formularis, tota aquesta informació, quan la detallem al nostre usuari, cal no? Doncs que li recordem els seus drets i obligacions. Ens podries donar pautes a com creus que s'hauria no, de poder reflectir tot això o inclús jo crec que vosaltres doncs, també, no? O sigui, quan un usuari es dona d'alta no, a la vostra aplicació, també és un dret i una obligació no? I per tant, en canvi, és com, o sigui, mai surt. No? I per tant, no sé si ens podries ajudar en aquest aspecte. Sí, el que fan moltes webs o el que fa Wallapop mateix és sí posar aquesta informació legal que ha de tenir per suposat la web, l'aplicació, aquestes condicions legals, però no les posem en portada. O sigui, el que fem és a la mateixa portada posem un enllaç a veure les condicions legals. Sí que ho podem, o sigui, d'un full de condicions legals que podrien ser 4 pàgines, no les posem les 4 pàgines a la web o a l'app. El que fem és d'aquestes 4 pàgines ho podem resumir en 3 punts o 4 per més informació, per veure en detall totes les condicions legals, clica aquí. Qui vulgui s'ho llegirà, qui no, no. Però si l'usuari ha d'acceptar les condicions legals i per nosaltres és important que ho faci, el que fem és en el mateix formulari, a baix estan les condicions legals. Llavors, hi ha tècniques que el que es pot fer és si l'usuari clica i no arriba fins a... Clica a condicions legals, o sigui, tenim la pàgina neta, clica a condicions legals i se li obre un pop-up, una altra pàgina més al principi, amb les condicions legals. Hi ha formes de fer que l'usuari tingui que hagi de baixar fins la part de baix de condicions legals per donar-li l'okay. Si no baixa fins al final, no s'accepten, o sigui, no li podem donar vàlid. Llavors, d'aquesta forma tenim la pàgina d'entrada molt neta, sense textos legals, però sí que estan, i estan en un primer terme. I sí que ho podem obligar l'usuari que se'ls llegeixi, però obrint una segona pantalla, per exemple, i obligant-lo que pugui fer un repàs per poder posar acceptar i tornar a la pàgina en portada, que ha de ser bonica, atractiva i de més. Aquesta seria una solució, però bueno, podem treballar-ho més endavant. Una idea seria aquesta. Hola, bon dia. Bueno, soc Francesc Vilaró de Cultura. Moltes gràcies per la intervenció i per tot el que ens has explicat, que la veritat és molt, molt, molt interessant. Aviam, jo veig molt clar i sobretot amb els casos, diguéssim, amb els webs, amb els productes que fem nosaltres, que dediquem molts esforços a la feina de,
de crear, d'implementar, de dissenyar, de muntar els productes. Però hi ha un tema que tu has insistit i que la veritat és que em fa una mica d'enveja, en el sentit, tu has plantejat que dediqueu molts recursos, molts esforços al seguiment de si les coses funcionen, si no funcionen, als canvis, a la millora constant. A mi m'agradaria que aprofundissis una miqueta més en aquest tema, perquè és una cosa que jo crec que tots la tenim molt clara, que l'hem de fer, però que al final a nosaltres, si més no, sempre ens fallen els recursos aquí. És un tema que no ens acaba de funcionar, no? Que fins i tot quan plantegem pressupostos, quan plantegem programes, sempre ho tenim en ment, però al final no li acabem de dedicar. Com ho feu vosaltres? Quina part dels recursos dediqueu? Com ho sistematitzeu? Diguéssim, quina part de l'equip es dedica a aquesta millora constant, al seguiment, a la medició que has dit? Poc, gairebé meitat preparant el projecte, meitat mirant que l'onboarding, que el procés sigui bo. I no només hi ha aquests dos equips, sinó que hi ha un tercer equip que s'encarrega, són els QAs, Quality Assurance, que són, en català seria els responsables de qualitat, dels projectes que llancem, que abans de llançar-lo hi ha un grup de gent, un equip de persones que es dediquen a assegurar la qualitat d'aquest projecte que s'està llançant. És a dir, tenim en una primera fase un equip que treballa el previ al projecte, tot el pas, tota la feina perquè l'usuari, el ciutadà, acabi aplicant, llegint, comprant el que es necessita a la web, i tenim la part de gent de l'equip que treballa en aquesta fase, però abans, bueno, després, a posterior, tenim un altre equip que és el que s'assegura que tant el primer equip com el segon compleixin els requisits mínims de qualitat perquè sigui un producte que s'entengui, sigui fàcil, sigui ràpid i tingui una bona experiència d'usuari. I res, cap dels equips és més important que l'altre. Tots són importants i és un treball d'equip. Molt bé, no sé si hi havia alguna pregunta més. En fem una i acabem, eh? L'última. Sí, bon dia. També felicitar per la presentació, per l'excel·lent presentació. He pres una pila de notes. Soc Miquel Estapé, de l'Administració Oberta de Catalunya. Només una pregunta amb un tema molt concret que ens preocupa a molts, amb en Jordi i a mi també, que és que quan volem oferir serveis públics, diguéssim, de qualitat als ciutadans, hem d'aprofundir més en l'aspecte de personalització. És a dir, per exemple, si un ciutadà entra a la web d'un ajuntament o de la Generalitat, no li hem d'oferir centenars de serveis diferents, sinó que li hem d'oferir només aquells 10 que són els que realment necessita i que segurament podem conèixer que són els que li interessa en funció de la seva història. Com feu vosaltres aquesta definició de perfils que has comentat per poder personalitzar els missatges? I esteu utilitzant o esteu començant a utilitzar eines també aquestes que ara estan de moda, tipus Big Data i Data Science, d'analítica avançada, per poder determinar aquests perfils, o no cal anar a utilitzar tanta tecnologia avançada? Nosaltres sí que utilitzem Big Data, però sí, en sembla... Gracias.
entenc. Sabem si és home, dona, de quina edat, de quina població, pot ser, es poden segmentar les publicacions que fem. Si fem una publicació per ciutadans de Barcelona, posarem un enllaç al contingut, és el que deia, parlava abans del rebot, no? Que pot tenir els usuaris quan entren a una web. Jo clico, l'enllaç m'agrada, el contingut m'interessa, prendo la web i tinc moltíssims continguts. Es poden fer les landings, que són les pàgines d'entrada, ajustades al contingut que s'està promocionant. I això no... O sigui, és simplement, en el moment de llançar el projecte, és pensar tot el previ, que és el que estava contestant a la pregunta, dues preguntes anteriors. Pensar quin és el previ que hem de fer, quina és la feina prèvia que hem de fer per quan els ciutadans arribin a les nostres webs es trobin el contingut que realment ens interessa. I no només que es trobin el contingut, sinó analitzar si estan fent ús del contingut, si estan clicant allà on toca i estan fent el que nosaltres volem que facin, que per això hem creat aquell contingut o aquesta funcionalitat o aquest servei. Estem oferint un servei, s'estan apuntant al servei, els interessa, anem a canviar-ho. És un procés, no, és el canvi de mentalitat, no només veure un producte acabat, sinó pensar sempre en els passos previs, i no només el previ, sinó després de que l'usuari, el ciutadà, hagi clicat, hagi omplert, s'hagi apuntat, s'hagi inscrit, quin és el procés següent, no? Com el torno a impactar, què li puc oferir... Són moltes parts que s'han de veure com un tot. Molt bé, gràcies, Gemma. Ara ho estava tuitejant també, no sé si sortirà. Es fa difícil programar sessions web quan el nivell és el que estem tenint, no? I s'estan dient coses aquí interessantíssimes. Nosaltres ens comprometem a que portarem bona part de la, o part de les coses que deies a la pràctica, per això estem aquí, per això organitzem aquestes sessions. També ratifico el que deia l'Ignasi, es fan coses molt interessants a la Generalitat, però n'hem de canviar moltíssimes per fer-les encara molt més interessants. L'altre dia, amb aquesta sessió d'innovació que us dèiem, estàvem veient doncs, com el que està passant al carrer no està passant a dins de la Generalitat, i això és un dels objectius que tenim. Es fa difícil programar-les i per això no us podem anunciar la propera, la 48a, probablement serà el mes de maig, i tant els que hi assistireu presencialment com virtualment, serà una cosa molt sonada. Per tant, l'únic que sabem és això. Ens és difícil trobar continguts que estiguin a l'alçada d'aquest nivell de lleialtat de l'audiència, i per tant intentarem agafar el repte. Moltíssimes gràcies, Gemma, i moltíssimes gràcies per venir. Gràcies.